cantaré una cançó que molts m'heu demanat que fes un directe a l'Instagram, ja que després ho penjo. O sigui que cantaré una cançó que a mi m'agrada molt i que espero que a vosaltres també us agradi molt. Si sabés esperar durant molts anys, si pogués somiar que són només instants, si tingués un sac ple d'or, si fos ric de cop i volta, si tingués aquesta sort i la força que comporta. Jo la vaig veure un dia clar sota una llum que m'encegava i quan la vaig posar a mirar ella em tornava la mirada. I ara les nits que em gronxa el mar quan vaig veient la lluna clara ja no sé veure més que un far des d'on somriu la seva cara. Si sabés